Des de l'àrea d'habitatge hem creat una línia d'ajudes per a la rehabilitació d'habitatges que es vulguin posar a lloguer. També tenim una línia de bonificacions i incentius per a la rehabilitació de façanes. També ens hem adherit al projecte de la masoveria urbana que està impulsat des del Consell Comarcal d'Osona i des del Consorci del Lluçanès, que tot i que és un projecte que encara no ha vist la llum, però sí que va caminant mica en mica i de ben segur que aviat arribarà a bon port. I des de l'àrea de joventut hem equipat el buc d'assaig del Casal del Jovent amb l'equipament suficient com per poder assajar en condicions. També hem equipat, juntament amb la regidoria d'esports, la pista de la plaça dels Països Catalans amb un parell de porteries que ens permet fer l'activitat, per exemple, dels esports en valors en unes molt bones condicions. Hem pogut fer, malgrat la pandèmia, totes les edicions del voluntariat jove d'estiu i hem fet actuacions a diferents llocs com a la Font del Xambó, l'Hort Social, a Lourdes o al Parc Infantil d'allà a la carretera Sabadell. El 2019 vam poder fer el cap de setmana jove i el juguem a Prats, cosa que el 2020 ja no vam tenir la possibilitat degut a la pandèmia. Hem engegat un pla de dinamització del Casal del Jovent amb tècnics de la Diputació que ens permetrà millorar el seu funcionament i fer-lo més atractiu a tots els col·lectius joves.